Em diu el seu nom complert i la data de naixement? Sí, Jaume Franquesa Armengol. I nascut el 5 de l'any 20 de juliol. El 5 de juliol de l'any 20. I on va néixer? Al carrer Nou. Tenien algun motiu a casa seva? Can Roca, deia. I encara molts m'ho diuen, Roca, Roca. I quanta gent éreu a casa? Sí, llavors hi havia la mare, el pare, jo, i un meu oncle, i dues germanes que vaig tenir, també, que van tenir. I a casa seva què es dedicaven, els seus pares? El pare havia treballat aquí a Can Zidró, que en deien, a fer torner de banya. Aquí al carrer Capcillera, Can Zidró. Que em sembla que ho té aquella florista, hi ha una floresteria d'allà. Ja? Sí, doncs treballava allà ell. Però es va morir molt jove, perquè també era de l'Ajuntament, era concejal i es va morir. Tenia 39 anys, ell. No, sí, 39. Tenia 26 anys més que jo en tenia 13 quan es va morir ell. Llavors em van fotre pagès a mi. I la seva mare treballava? Sí, treballava en aquella fàbrica de Conunglell, que la Lligat se l'en va endur, aquella fàbrica. Se l'en va endur, treballava allà a la fàbrica de Conunglell. I recorda si es llegia algun diari a casa seva, si el seu pare llegia algun diari? No. Em sembla que no sé, vaig jo llavors no. Perquè a casa menjàvem i ja em fotíem el cama del bol. Anava al Sirvianum quan era petit. Ja? Havia anat algun cop al Sirvianum quan era petit? Sí, però no gaire, no. Havia anat amb el meu club a veure si feien alguna funció, alguna sarsuela i això. Ja. El seu pare, que m'ha dit que era de l'Ajuntament? Sí. Militava en algun partit? Era d'Esquerra. Perquè no sé si era l'any 31 o el 32, que va venir Macià, el cap d'aquí de Barcelona, a inaugurar la caixa de pensions del carrer Sant Miquel. Jo això me'n recordo i el vaig veure i tot, i van fer l'àpat aquí a Cal Feineu, un dinar. I el seu pare hi era, en aquest dia? Sí. Els van de la teca aquí a Cal Feineu, els dos genial. D'això me'n recordo, veus. No sé si l'any 31 o 32, era un d'aquests dos anys. I va venir Macià. I el seu pare estava sindicat, també? No, em sembla que no. Llavors, els sindicats, no. I on anava per l'Aurora? Van venir més tard, els sindicats, la gent. Però a l'Aurora hi anava a fer coses? Sí, a l'Aurora, sí. Sí, sí, allà al cafè de l'Aurora sempre hi anava ell i uns quants anaven allà. Allà a la plaça Nova. I els amics del seu pare que es trobaven allà a l'Aurora, sap qui era? Sí, ja. Sap qui eren els amics del seu pare que es trobaven allà a l'Aurora? Hi havia aquell en Rafael. En Rafael, com es deia? Rafael Vinyeta. Sí, que vivia aquí al carrer de Jazz, em sembla. Amb aquell. I no sé quins altres, no, jo no. Com que no li anava pas al darrere, jo no el pare. On va anar a estudiar? Els Hermanos. Però no hi vaig anar fins 9 o 10 anys ja vaig anar a marxar cap a Pagès per Segal. I quin record en té de quan anava al col·legi? Bé, perquè jo, quan vaig arribar a la quarta classe, ja no em vaig voler moure d'aquella. Entens? La quinta no els vaig dir que no. I l'escombrava i tenia el més franc, jo. Només havia de pagar els gastos que tenia al cap del mes. Però d'allò de l'estudi el tenia franc per escombrar la classe, que hi havia l'hermano Teia, que li deien. I llavors va passar un cas que jo no havia fet, d'aquesta hermana de la quinta, que era dolent aquell. I veu que hi va haver algú que li va trencar el regle de Galalit, i que l'hereu de Can Gendó, que ja és mort, va dir que havia estat jo. I estan, van venir a buscar dalt la classe, ui, aquell hermano, que això i que allò. Dic, bueno, dic, no em toqui perquè vindrà el pare i ja en parlarem llavors, ja. No es pensi tant que estan fiero com la pinten el Leon, eh? Ja no sé, em va donar una llibreta, no sé quants problemes, els hi vaig fotre cop d'ull tots, no em vaig passar cap de dia. Tots de... Au, home! I vaig pensar, collons,
Llavors vaig saber que hi havia set, perquè era allà ell també aquest. I l'any demà el vaig veure que era allà la font, que era una font al mig del pati, i el vaig veure i vaig anar corrent, li foto dos cops de punys i vaig veure el nas, un d'allò de sang, l'armari, i vaig caure corrent, jo resta la porta del carrer cap a casa. I quan va venir el pare a dinar li vaig explicar tot això. Ja et vindré, companyia, ja ben dinat. Va venir ja. I diu, qui has dit que és aquest d'aquí, d'aquesta classe? I no hi era, era allà, més enllà que devien ser encara els menjadors. I el van cridar i va sortir. I va dir, veu, aquest és el meu fill i es cuidarà prou de posar-li un dit a sobre, perquè si no em coneix, a mi em coneixerà. No estarà pas dos dies més aquí. I mai més em va dir res, tampoc. Que, com deus, bé, ja et dic, aquell hermano no, no. Era de por. Hi havia moltes diferències socials dins del Col·legi dels Hermanos? No, moltes no. Però, esclar, sempre hi ha algun d'aquests, saps, llepons a portar porcells, i aquest engendron era un. I me la va carregant a mi. Jo no hi havia entrat ni entrar-hi en aquella classe. Collons. Ja et dic, em va venir tant de nou. No, i d'allò. I se'n recorda de què jugaven quan eren petits? Sí, pues comptar a rompos, a bales, i aquests jocs així, hi havia temporades, les bales, les temporades dels rompos, i això, sí. I al col·legi també jugaven el mateix? Sí, a l'hora del recreu, sempre jugàvem el mateix per allà. I a futbol jugaven? Sí, també a pilota, però llavors quan aquest jove tot et va bé. Vas lluixer, però ara no hi... I se'n recorda de les cançons que cantaven a l'escola? No. Es feien cantar cançons, però... Sí, veus, no gaires, no. Almenys l'hermano teia, no. Ja la quarta. Molt dibuix, aquell. Dibuix. Li agradava molt els dibuixes. Un diumenge, quan vostè era petit, què feia un diumenge? Sí, jugar per allà al carrer amb els dos de Can Pinyada, que n'hi havia, sempre anàvem plegats. Ara, si mai es fotia res mal fet, sempre havíem set jo i els Pinedes. Clar que no ho haguéssim fet, havíem de ser nosaltres. Entens? Tenim de cap d'esquila i no. Però mira, també vam anar travessant. Anaven a casa seu, eren gaire religiosos? Anaven a missa cada diumenge? No. Si guai dels hermanos, havies d'anar a missa cada festa. Ja t'hi portaven allà formats. Però jo no hi anava mai perquè el pare al temps del dia em feia anar al camp amb ell. Ja el dilluns castigat. Ja ple. I el seu pare, a part de fer de torner, manava algun camp o així? Sí, manava amb terra, aquí a la cabanya, aquí on és ara edificat tot això. Llavors també manàvem allà baix a la riera. Sí. Teníem carro i euga. Sí. Oh, mira. Per això, els diumenges que vaig, els dissabtes, i quan el diumenge al dematí em feien anar al camp amb ell per comptes d'anar a missa amb els hermanos, ja ple. Llavors el dilluns, castigat. Vol dir que... I quan es va proclamar la república, se'n recorda? No sé si era l'any 31. L'any 31, sí. L'any 31, sembla que era. Sí, per això. Que va entrar en Macià, de president. I els fets d'octubre, se'n recorda dels fets d'octubre? De quan va venir el Terci aquí. Sí, jo, collons, els vaig prou veure i tot. I he anat a anar a tallar brets per anar a caçar. I quan érem allà a la caseta cap amunt, collons, puja un trenc. I no podia pas passar perquè els reis del Tres Ponts eren a baix del riu. Collons, i nosaltres cap amunt, i al mig dels roures de Martorell, els vam veure. Passaven la meitat per la banda de la carretera i l'altra meitat per la banda de la via. I tots aplanats amb els fusells, eh? I el que atrapaven, vinga, avall, avall. Tants com l'atrapaven, cap avall. No volien pas saber si ho havien fet, si no ho havien fet, no volien pas saber. Diu, el poble els hi ha tirat, el poble els ha de pujar. I avall. Que llavors fotien una mala pinta, eh? Hòstia. Vol dir que... Si haguessin vingut el dia abans, aquí dalt la torre de Can Faura que hi havia, hi hauria hagut un merder. Hi havia una mà d'homes amb forques, volants i tota la merda que es devien pensar que vindrien. Ja em pots comptar si s'ha vingut, els foten una rajada de bales que no en queda cap.
Estava exaltat el poble. Sí, sí, collons. Ja en dic. No sé què va venir que fotessin els rellots allà, els tres ponts a baix. I expliqui'm una miqueta quan va deixar d'anar a estudi i va començar a treballar. Sí, em dic, vaig anar a Can Vidal a treballar. Però això va ser quan es va morir el seu pare? O... Eh? Va ser quan es va morir el seu pare o va ser abans? No, quan es va morir el pare... Ah, llavors, quan es va morir el pare vaig anar a pagès, aquí sobre la farga Can Batista, per la banda d'aquí. I llavors allà, no sé, allà va passar un cas que els van embarnar el menjar al camp per mi. Perquè un dia baix, una quadra que hi havia 16 vaques, 8 per banda, que com Déu n'hi havia 9 de mortes ja a la corta desplegades. Això els havien ben embarnat al menjar. I llavors l'avi d'allà em va dir que ho havia dit a baix a la farga, eh? Collons, saps que em fotria un pol de faves? Dic, jo no dic res. Dic, no veieu que veuen les vaques aquí a la bassa, que les hi teniu aquí, que les vingui a carregar aquell dels hostalets. Collons, què han de dir la gent que van a treballar a la farga? Ho veuen, això? Perquè llavors hi havia el pont aquí sota que hi anava cap a la farga. Ja, i llavors vaig empixonar i vaig dir a la mare, dic, res, dic, ara vull plegar i veure si trobem feina amb un post o altre. I com que jo tenia un germà del pare que feia de director a Navarcles, llavors li va escriure i ell es va cuidar de Can Vidal, com que els feia la feina, eh? Per llogar-me a mi. I em va llogar de seguida. Vaig anar allà a fer de prenent tot, ja, pues. Quin any era això? Ja? Quin any era, se'n recorda? El 34. Vol dir que... Ja et dic, llavors... Quan va estallar la guerra, una mica més allà, el 36, 37, em van provar de serrador. I m'agradava, eh? M'agradava de serrar. Va començar com a aprenent? Sí, sí, sí. I què feia com a aprenent? Sí, ja pots comptar. Fregar bitlles i coses d'aquestes només. Màquina cap. Tot em va fregar bitlles negres, fregava les altres blanques amb paper de vidre, ja, eh? I quant de temps havia d'estar com a aprenent? 4 anys. 4 anys durava. I quanta gent treballava aleshores allí a Can Vidal? Can Vidal podia 70 o 80. I hi havia gent. I... De Sant Pere en baixaven molts, també. De Sant Pere quasi n'hi havia la meitat. I la gent que treballava allà estaven sindicats? Si he de sindicats, em sembla que sí que vos, quan va estallar la guerra o així, ens van haver de sindicar. Abans no. Aquí a Torelló eren tots de la CNT. I a Manlleu eren de l'UGT. Aquí tots de CNT érem. Tots. Però això en temps de guerra, abans no. No, no abans em sembla, abans em sembla que no, però quan va estallar la guerra llavors van haver de sindicar tots. Quan va començar la guerra... El 36. Sí. Va marxar en Vidal? Els treballadors es van quedar a la fàbrica? Es va col·lectivitzar? Com va, sí, a Can Vidal i Can Torreta es van d'allò. Però a última hora ja pots comptar res. Que amb el mandat per treballadors encara vas més malament. Perquè collons, tots volen la feina bona i que treballin els altres, saps? Vol dir que no... I es feien les mateixes peces? No. O es feia alguna peça concret per la indústria de guerra? Sí, a Can Vidal, més tard es feien unes peces de fusta d'hivern que eren uns llançabombes, no sé jo si per què collons deien que eren per això, no ho sé. Intens. I les bitlles i això que feien ja es van deixar de fer? Bitlles i rodets? No, no, ja en feien també. No, no, bitlles també i rodets també. Però feien això altre, que deien que eren com llançabombes, no sé per què servien ni això. I amb la guerra no em vaig fer veure mai cap al lloc d'aquelles peces per llançabombes. I quan estaven, quan havia començat la guerra aquí, estaven sindicats? On anaven a pagar? Allà a Plaça Nova. De bon primer anàvem allà al costat de Can Pieig. I ben acabat vam anar allà a l'Aurora a pagar. A baix. Allà a l'Aurora a baix també. I qui hi havia? Em sembla que de pagar, els aprenents sembla que pagàvem un ral cada mes. I una miqueta el clima de l'inici de la guerra, que
que es comencen, que es cremen les imatges de l'església i es passen a buscar les imatges dels sants, se'n recorda d'això? Sí, però ja dic que a casa no van pas passar a buscar res. Perquè ja sabia que amb d'allò la mare els va amagar i avall. Ara hi vaig allà a la passeta de missa que els cremaven. Els fotien allà fora aquella d'allò i vinga foc allà i avall. I això com es vivia? Sí, ja pots contar com és que es visqués, com que no podies pas dir res perquè hi havia aquest comitè, me cago en Déus, que tenien agafat i cap a la llei del quitrà, saps? Ja estava arreglat. Perquè aquest comitè d'on va sortir, com es va formar? Això es va formar amb Pallarols, li deien. Era un que va venir a fer de bricoller aquí a Torelló. I quan va d'allò a la guerra va ser el jefe d'una pandilla real, desgraciats per mi era anar. Vol dir que... I que era el jefe, també s'ha de firmar en ells, ell no hi havia cap firma enlloc. Entens? I d'on va sortir aquest senyor? No sé, no, d'aquí no era pas. Ara que el van anar a trobar i el timor també el van en plan vell. D'aquí a Torelló va anar a València i es van trobar. I guai, d'aquí era el jefe d'aquests comitè i a València era de flanc el mal parit. I quan va veure aquest de Torelló, diu, carai, tu per aquí, diu, si un vas, diu, no ho sé, diu, vine aquest, buscaré una fonda jo. I li va buscar una fonda, diu, bueno, feu un bon sopar en aquest xicot, i d'allò, eh, i un bon llit. Diu, ara jo marxaré, d'aquí una hora ja tornaré. Quan va ser per l'altre surt, agafa un taxi que el porti a Barcelona de dret, el que l'hauria feitat, mal parit. Llavors ho va dir aquí a Torelló i van anar a València, van agafar i el van fusillar aquí a Barcelona. I sense sentenciar-lo va saltar el general de la quarta regió. Aquí a Barcelona va saltar, perquè no el van passar pel tribunal. El van fusillar també, a tomar pel cor. Vol dir que anai. I quan van matar gent aquí a Torelló i això, com es va viure això? Oh, sí, collons, tothom quiet i callar. Déu, em van matar 18 de plegats ja. Hi havia dos i quarts del veterinari d'en Pujol, que em diu que no sé què tenien, poder ser 17 i 19 anys o 16 o 18. Llavors, un de Can Feliu Mingo, un de Cal Esparter, em van fotre una d'allò, collons, no penso que fos gaire maco, no. A vostè se'n recorda de quan va venir el cotxe fantasma aquest? Sí, sí. Nosaltres, el dia que em van matar 18, érem a Can Jaumire, 4 o 5 de la meva edat, que jugàvem a cartes, fèiem el truc. I van entrar 3 d'aquests, que res, no sabien ni posar el seu nom, quasi bé. Me cago en Déu, vinc a dormir tot Déu avui. Cago en el Déu que els va parir, vam dir, ara anem a dormir, anem. Perquè, home, que amb Déu, si ens tornen a trobar aquí, però ens quedaran la canyota a nosaltres i tot malparits. Vam anar a dormir. I l'any demà van dir, guaita, hi ha un empalats 18 aquí a la Bertrana de l'Esquirol. Sí, vol dir, carai. I quan van haver-hi els fets de maig, la revolta del PAC, que fan fora la gent del comitè... Ah, sí, allò sí que ho vaig veure. Hi havia el Pac i l'Iglésia. Venien i van venir uns guàrdies de sal, em sembla que eren de Manlleu, i apa, va. I llavors els portaven cap a d'allò. Aquest gros ja hi va anar ell abans d'allò, ja ho devia saber. Allà al carrer d'en Balmes, tancat allà amb una d'allò que tenien ells. No em recordo com la deien, de la casa aquella. Però els altres els fotien cada fava. N'hi havia un que portava una llata amb claus clavats i pam, al mig del cap, amb un que li deien Roca del carrer de Gès, va caure a terra estabornit i els guàrdies van haver cardat un tiro a l'aire i tot. I no, veus, tan fieros i es van deixar amarrar com formigues. I després se'ls van endur? Sí, sí. Cap on? No sé, cap on els van endur, no sé. No sé, això no sé. Però els van endur a fort, eh? I se'n recorda quan hi havia refugiats de fora que van venir... Sí, del nord, aquí n'hi havia molts del nord. Euskadi, ja collons sé jo. O sigui, aquella torre allà dalt de Can Sanyes, que ara la van aterrar, n'era ple allà.
Ui. I en cases també n'hi havia, a vegades. En plena guerra va passar gana, mentre era aquí a Torelló? No, mai, o mai. Com que de patates ja en collíem per l'any, doncs l'única cosa que no collíem era el pa, però matàvem porc, doncs vol dir que menjàvem també una mica amanit, jo. I en quin moment el van cridar a files, a vostè? Per l'abril de l'any 38, tenia 17 anys, fins al juliol me feia els 18. En algun moment va pensar no anar a la guerra quan el van quintar, de fotre al camp? No, no, collons, està cap allà, on volies anar. Perquè a la casa que eren amagats ja els emprenyaven i hi havia allà. Els hi fotien a mà de refugiats, ja, pues, hi veu aquests, ara. Vol dir que... O sigui, la gent que tenia... Les famílies que tenien gent amagada o que havien marxat... Sí, sí, els hi fotien refugiats. Els hi fotien els refugiats. Sí, sí. Com per tocar els nassos. Sí, esclar, els portaven refugiats i tipeu els llapa. Vol dir que... I quan el van quintar, què va pensar? Rara. Vam agafar una colla que hem d'aquí a Torelló amb el tren i cap a Barcelona, ja pel cap allà els cordels de Carlos Marc en d'ell, llavors. Cap allà esperar a veure què. Sí, allà ens van portar a Sant Martí de les Guioles, i allà cap a dalt dels Fort, allà ens van ensenyar una mica res, una mica l'instrucció i res. I allà ens van fotre cap a la Sentiu de Balaguer, ja, pa. I llavors, més tard, cap a l'Ebro. I la instrucció on la van fer? Lloc, ja t'ho dic, dalt dels Fort, res, poca cosa. Però res. Directament a... Ja? Directament a fotre tiros. Sí, ja. Sí, sí, ja cap allà. Quina companyia... Ja, la 27 divisió. 124 brigada. I se'n recorda la primera vegada que va entrar en combat? No hi vaig pas entrar mai jo. No, em van posar sapadors, fer refugis i trinxeres jo. Però en canvi, a vegades, la nit vies de cardar el camp perquè et cardaven un d'allò, una bomba o alguna cosa d'aquestes de mama, que amb Déu s'armava un jaleu ja ple. Vol dir que no. L'Ebro va ser el més cruel que hi va haver de la guerra. Ja va ser el lloc més que em matessin tanta gent. Hòstia. I què es dedicava, això, fer trinxeres... A la zona de front? Sí, la zona republicana. La banda que era jo. Uh-huh. Això, sí. I com anava això de fer trinxeres? Amb quines eines les feien? Amb un pic. Jo feien el pic i un altre company la pala anava traient la terra, ja, pa. Anava fundint, ja, pa. Les feien molt fondes? Sí, mig metro, segons on, i bueno, un metro, si era molt terra, molt tova, que era un metro, ja, pa. Molt bé, què? I quan estava al front fent les trinxeres i això, com de menjar, estaven ben alimentats allà al front? Sí, menjàvem. De dies només anàvem a la nit nosaltres a treballar. Treballàvem de nits, de dies no. I allò sí, perquè has de comptar que allà a l'Ebro el pa no havíem pas d'estalviar, perquè en teníem dos sacs així grossos o plens de xuscos. I de vi... Anava a buscar dues d'allò d'aquestes de terra, que n'hi cabien 20 litres a cada banda, cada gerra d'aquelles, allà a Corbera, que n'hi havia un d'allò de cups allà. I llavors d'oli també una gerra de 20 litres, ja, quan d'allò agafaves un xusco, l'obries, foties l'oli, el treies, i vinga, i et foties mig litre de vi, ja estaves arriat. No, no, allò de teca. I com que llavors ja va venir el temps del raïm, les figues i tot això, i al dematí, a primera hora, ja anava a buscar un gorro de figues. Per barrejar amb el pa i això. I quan anava a la cuina, ja tapava el d'allò, només el xusco i avall. I si treballaven de nit, la resta del dia què feien? Sí, jaure, havíem de fer. Si no es mandaven fer cap refugi, ja hi per allà, ja, pa. I s'escrivien amb els de casa i això, sí, estaven en contacte? Sí, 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 això sí. Vol dir que això sí.
No vol dir que si una carta havia de venir un temps, trigava el doble. I quan, explica una miqueta, quan el van ferir i això? Sí, quan em van ferir no vaig pas sentir ni el pep, jo. Em van ferir quan vaig tornar a ser aquí a la Sentiu de Balaguer. No vaig pas sentir ni el pep. Déu de Déu. No sé, els companys que els vaig anar a veure a Sant Saturni de Noia, diu, l'ull et fotia un raig de sang com el dic gros. Diu, cap d'una estona vas quedar ben negre, vam dir cap, ja està. Doncs guai, en casa on diu. Diu, sí, sí, ja ho veiem, ja. No sé, en aquell hospital em van dur i allà em van fotre una injecció dins l'ull, allà, llavors vaig tornar amb si. Però no sé quin hospital era ni res d'allà. I d'aquest hospital, llavors, amb un trenc de camilla, em van portar fins a Figueres, hòstia. Allà a Figueres hi havia un sanitari d'aquests del nord, de Bilbao, i em va ben rentar el cap i d'això ja li deia, porta'm una injecció i mata'm, cago en Déu, per quedar cego fins a 18 anys veure i ara quedar cego, mata'm, me cago en Déu. Només una injecció que em mateix li demanava. I quan em va haver rentat el cap, diu, ara te llevaré dos infermeres, una morena i una rúbia, que no hi ha que mirar de guapos, eh? Porta'm una injecció i mata'm, collons, a mi, home. I no, no hi eren allà, ja em van tocar i tot, i reunant. Van marxar, i que em dóna mica torna a venir ell d'aquest aparecidor. I que m'aparecidor les he vist totes les dues del mateix color. Cago en Dios, ni rubia ni morena, totes les dues del mateix color. Porta'm una injecció i mata'm, home. No, no. I llavors van donar aquests uns paquets vermells, que era com el calvo, però vermell. I li vaig dir, ets fumador, tu? Diu, sí. Dic, té, queda, tu. Diu, no, no, són teus. Dic, amb Déu, no, jo, llavors, aquesta mà també la tenia embolicada. Dic, també fumo. Dic, no, no, queda-te'ls. I llavors, allò, perquè també em va dir, ja lo saben en tu casa. Dic, com vols que ho sàpiguen? Aquesta mà no puc pas escriure res, ni res, i no veig res. Diu, bueno, dame l'adreça i ja escriviré jo. I mira, aquest xicot li vaig donar només la direcció. I cap dos dies ja van ser allà a Figueres, els de casa. I quan van ser a Figueres, ja se l'han llevat. I llavors passava una ambulància, i a tots els hospitals aquests que hi havia, els ferits de la vista els duien a Girona. A Girona hi havia els alcoholistes. Collons, allà a Girona, amb una cura, ja vaig començar a veure una mica de cloro com una boira baixa, vaig començar a collons. Ja, i cada dia vaig anar guanyant una mica. I ja també vaig anar cuidat per infermeres d'aquestes del nord. I d'aquesta fiesta sempre m'he deixat del Bilbao. Vaig desinfot d'anys. Quan el van ferir i el van portar a Figueres i tot això, ja començava la retirada, no? Sí, bueno, una mica més tard va ser més, llavors em va venir més fort, perquè quan em van dir per marxar cap a casa, em sembla que era al revés de gener. I em van fer un paper clandestí, no va ser domicilio, però no portava ni els dies ni res. Cago en l'hòstia, vaig anar cap a baix, allà a Girona, a l'estació aquesta que va cap a Granollers, per agafar l'altre que venia cap a Vic. I em van dir, ui, diu, ja són més amunt de Granollers, i més amunt de la Garriga, dic, collons. Malament, doncs. I llavors allà una colla vam juntar 5 o 6 i van dir, haurem d'anar a França, què collons. Però aquests no hi podien anar a casa seu, perquè a casa seu ja hi havia els altres. I allà sé que allà hi havia una pallissa de hals i vam anar-hi a dormir. La mestressa diu, no, no, perquè si no fotia el foc, aquest és el menjar que tinc per el bestiar, poc bestiar que tinc jo, i l'home no hi ha. Dic, no, home, si n'hi ha un que fumi, el fotré pel dret a baix, mestressa. Ens hi va aixecar a dormir. I anaven dient, si a casa d'aquest no, collons, encara no hi són, jo hi m'arriscaria. I la gana et feia córrer. I l'endemà al matí em vaig aixecar, allà davant hi havia una torre, i tot plegat veig una noia amb una bata blanca, una infermera. Vaig anar cap allà i va venir cap allà al portal, però no l'entenia de res, era internacional. L'última vegada li vaig fer això, llavors em va obrir que entrés. I em va donar un talló de llet amb un xusco tot. I em va dir que a l'hora de dinar, així és que hi tornés a anar. Llavors em va acompanyar allà en un carrer, era molt petit aquest poble, a Terrades, em sembla que en deien.
A més, hi havia una banda de cases, allà hi havia els metges que curaven. Allà portava les gotes i la pomada per l'ull, i tot això, i vaig anar cap allà, i sí, em van curar i d'allò. Ja, llavors, l'ordinar vaig tornar allà. I ho vaig dir als altres, dic, guaita, aneu aquí, dic, però llavors agafaran, i si us han de curar, curar, si no teniu res, no sé què us diran. Collons. I quan vaig haver dinat, dic, ara me'n vaig. Teníem la manta i això en una altra casa. Una manta que em vaig endur a l'hospital. I, collons, i n'hi havia un que tenia un mocut operat de tabac, no havia pas mullat de fer-li dinar cap. M'hi havia entrat un paquet, Bueno, dic, guaiteu, jo me'n vaig, Diu, tu mateix. I vaig a buscar la manta i no va venir ningú. Li vaig fotre mig mocut de tabac, embolicat amb la manta i el llaio. I vaig anar a sortir amb un d'allà d'una carretera d'aquestes de bosc, que allà anaven cap a Olot els camions i això. I hi havia la guàrdia, i vaig dir a la guàrdia, què, on va aquesta carretera? Diu, Olot. Dic, si passa un camió no el fareu parar. Diu, sí. Collons, em passa un i no li diuen res. Collons. Llavors canvia la guàrdia, i també els ho vaig dir. Diu, sí, home, sí, si em passa un, em va passar un, el fan parar. Això per trempat. Diu, què, noi? Diu, té, veu, portava una botella que podia que havien 3 litres de vi. Diu, d'això tot el que vulguis, ara de tabac, res, noi. I n'hi vaig donar 4 o 5 paquets, com que ja els havia tispat en l'altre. Dic, teniu recollons, que va estar content aquell home. Mare de Déu. Cap al lot. I llavors, allà al lot, vaig saltar, bueno, hi havia un altre control, paper. Llavors ja pot marxar, dic, oh, ara no hi estan mai aquí. Per on t'haig d'anar per sortir per la salut? Ara m'heu de guiar vosaltres. I em va allà un tros cap allà, diu, veus aquells arbres? Diu, cap aquells arbres i de dret amunt. I així, sí, vaig agafar aquells arbres, ja hi havia vaig veure un foc, hi havia l'altre control allà. I també allà em van, quan vi un xicot de la Garriga, em va convidar de menjar i de tot, i em va dir d'on era, i li vaig dir, és de Torelló, diu, demà al matí quan obri aquesta, una dona que aquí té parents a Torelló, ja veuràs. I sí, sí. L'endemà al matí, quan va obert aquella dona, diu, guaita, ja has obert, vés-hi. Vaig anar cap allà, toco el timbre, dic, hola, diu, hola, no em coneixeu, diu, no. Dic, però aquí un xicot d'aquests mai que teniu parents a Torelló. Diu, sí, diu, és que jo en soc de Torelló. Carai! I esclar, em va demanar per en Pere Bernoia i per en Conrad, aquest, el gran feia de mig centre amb el Torelló. Havia fet, dic, mare, diu, si els conec. Entra, entra! Va fer sentar allà la taula, va treure un pa d'aquests grossos de 10 lliures, ja no gosava tallar anar gaire, em van dir una llescassa de cap a cap i una llengonissa gruixuda com el braç. Menja, menja! Diu, de vi no, perquè no en tinc, dic, ja hi estic avassat. Un dia em vaig aparracar, ja, llavors d'allò. Vaig sortir allà, diu, què? Dic, sí, sí, ja ens hem entès, ja. Dic, ho veus? I llavors, allà també dic, bueno, dic, hauria de fer parar algun camió o algun lloc que anés cap a Manlleu o cap a Cantoni, almenys. I em va passar un, eren militars, me canvi, es va voler, però ja li volien cardar castanya. Dic, no, home, no, diu, qui s'ha de parar encara que fos un general, que no, que hem parat. Que allò ens s'ha cregut, aquest. I llavors d'allò, va passar un altre que anava a Cala Rotllada, que portava l'intendència, em va dir a les línies, dic, i on són ara? Diu, ara són entre Vic i Manlleu, collons! Dic, ja et vindrà just. Sort que es van entretenir una mica i ja vaig arribar a casa i van entrar l'endemà, no l'endemà passat. Van entrar allà aquí a Torelló. I quan vostè va arribar a Torelló? Sí, encara van trigar... Però vostè què va fer? Se'n va anar a casa? Sí, però no volies que anés. Vaig anar dret a casa, jo. I allà va estar amagat? No, no, no. Jo tenia aquell paper, quan per mi s'ho destino sense portar els dies de l'hospital. Llavors encara l'hi han d'allò, aquest tapat també, i la mà embolicada. Allà i llavors d'allò. Ja. I quin ambient hi havia a Torelló quan va arribar? Sí, quin ambient volies que hi hagués. Com a tot arreu. La meitat del jovent tot era fora. La guerra. Una banda i l'altra ja, perquè n'hi havia d'aquí que se'n va anar a l'altra banda per França. Tens.
també havien de pagar de vegades per passar la frontera de França cap allà. I alguns es pensaven quedar-se a França i a França els deia aquí o allà, eh? Llavors vinc de marxar a la banda d'en Franco. Maldiga. I quan van entrar els nacionals aquí a Torelló? Sí, hi era a casa jo. I què va passar? Res. Ja volies que passés. Ah. Es van prallar a Can Casó i van fer calde l'home d'una meva cosina, el Manco, en Solà. Ells mateixos el van fer calde. Ja va estar. Sí. Que aquest havia estat d'Esquerra Republicana. Eh? Aquest havia estat d'Esquerra Republicana, també. No, havia sent del d'allò, de l'UGT. Llavors es va canviar el color de la camisa, aquest pren. I a mi un dia em va dir, tu ja m'ets, que ets, ets roig o d'allò? Que algun dia vaig pensar que li has de dir ara, en aquest, l'alcalde. Dic, escolta'm, ja em punxa't amb una vena que de quin color et surt la sang, ara, tu si et surt blanca o roja. M'hi va quedar cardat. Va, dic, collons, la sang tots la tenim igual, de color. No? Per això li vaig dir això, diguem. Que collons, si sóc roig, si sóc, que collons se n'has de fotre, que sóc. Vol dir que no. I del carnet que tenia de la CNT, què em va fer? El carnet que tenia de la CNT el vaig colgar a l'Ebro, ja sota la serra de Pàndols, amb un cep, al costat d'un cep. El vaig esmicolar i colgat allà. Collons, si m'arriben a replegar amb aquest carnet. N'hauríem passat de seguida a l'aigua. La gallotina sí que se l'ha agafat, eh? No, va cap amb Déu, vaig pensar, hòstia, van ben esmicolat i allà colgat, allà amb un cert. Però vostè era sindicalista... Ja? Vostè era sindicalista perquè tocava o perquè s'ho creia? De la CNT, era perquè el treball t'hi obligava, no, home, llavors. Llavors, havies de ser algú de sindicat. I com va anar la tornada a la vida normal? Sí. Acabat. Home, estàs, ho trobes molt emprenyat només amb un ull, però no hi... I vols fotre. I va tornar a anar a treballar? Sí, sí, sí. I on va tornar a anar? A Canvi d'Alt un altre cop? No, sí, bueno, a Canvi d'Alt sí. Però llavors vaig marxar i em vaig anar a Pagès, que no t'he explicat. I llavors allà em vaig anar a l'Invisa. I quan van obrir l'Invisa, em vaig anar a l'Invisa. Fins que l'Invisa van tancar. I a l'Invisa què hi feia? De serrador. Ja l'hem vist de Cerdó i vaig anar. Sí, vol dir que... I l'aiguat, com va anar l'aiguat? L'aiguat, collons, no me'n parlis pas. M'estava a Pagès, i cada setmana, un cop, de vegades dos cops a la setmana, amb el carro treure fang d'aquests carrers. Un dia ens tocaven i van venir, ja va venir la Guàrdia Civil perquè no hi havíem anat. I, collons, hem acabat de sembrar el blat avui. Ja vindrem demà. Diuen, demà sense falta. Dic, sí, home, sí. Els hi obligaven? Sí, sí, collons, ja et dic. Allà m'estava a la casa nova Sanias, i d'allò, i perquè ara hi vam anar, que vam acabar de sembrar, aquell dia, allà vam tenir la Guàrdia Civil allà, a la tarda, perquè ara hi havíem anat. Ens ho vam dir, collons, hem acabat de sembrar. Diu, bueno, doncs demà sense falta cap allà. No els pagaven res per anar allà? 5 duros. 5 duros, carro, animal i tu, eh? Tot plegat, eh? Havies de passar a l'Ajuntament que et daven un tros de roba blanca amb dues vetes i l'havies d'estacar aquí a les anelles del collar de l'animal. Conforme formaves part de... Que eres allà a treballar, entens? Allà quan anaves a buscar el d'allò que et daven el drap ja t'apuntaven i vall. Entens? Mm-hmm. Ja. Passaves el dia allà i... Havies guanyat 5 durets entre l'euga, el carro i tu i tota la collonada. Llavors hi havia molts presoners aquí, per la Icat. Van venir molts presoners de Barcelona. I tu et foties de fred, de vegades, allà deies, deixem-me la pala. Ja tenies un militar, deja la pala que trabajan ellos. Dic, home, foto de fred, i ja tiene bastante con el caballo, usted. Ja, per aquí. Déu de Déu.
I el van tornar a quintar? No, per fer el servei? No. Tot faltant molt ull. I aquests dits, veus que no n'hi es doblen, encara em van donar inútil a malparits. Serveis auxiliars. I què li van fer de serveis auxiliars? Si no vaig pas anar al lloc. Perquè la setmana que em vaig casar va sortir aquest decret que els que no disfrutaven de primera prova que s'havien de presentar. I vaig anar amb el secretari i li vaig dir, tinc l'expedient de fill de viuda, així d'això, O diu, primer és el teu, dic, no, ara vull fer servir el de fill de viuda. Collons, i no el volia fer. I, com que jo sabia una persona que hi tenia molta amistat amb aquest, en Castells, li vaig explicar, diu, això t'ha fet? I aquest vespre ja anirem jo i tu, i a braç i te'l farà, i ràpid. I així sí, vam anar, i collons, i per què no li fas? I demà de matí que vingui li fas, O si no es parlarem d'una altra cosa, jo i tu. L'endemà matí vaig anar allà i ja me'l va fer de seguida. Diu, tu mateix presenta la caixa a Terrassa. Dic, ja li presentaré jo. Com que vam casar el dijous, i amb el mateix d'allà i vam anar de dret cap a Terrassa, els vaig entregant allà, i encara és l'hora que m'han de contestar mai res. Te'l devien fotre allà en un racó i ni no el devien mirar mai més. Va passar gana, acabat de la guerra? No. La més dolent era el pa aquí. El pa el foties a terra i no es trencava. Si en volies de bo, havies de pagar i no es guanyava cap caler. Collons. Has de comptar que un quilo de pa valia 17 o 18 teles, ja. Pa bo. Collons. I jo treballant tota la setmana m'andaven 89 de peles. Què havies de fer? Collons, si no, penses que si anar gaire grassos, no. I sabien que, en acabat, sabien que hi havia guerra a Europa, quan es va acabar la d'aquí? Sí, d'en Killer. Sí. I això, se'n parlava? No gaire, no. Com que ja estàvem escaldats nosaltres, entens? Jo vaig saber per on que hi era, que m'ha matat amb en Killer, i vivia aquí a Torió, que ja deu ser mort, ni sé com li deien, tampoc semblava un gitano. I un dia el vaig trobar i em vam parlar. I diu, ens van fotre cap allà al Polo Nord, i allà les metralladores, tot va quedar glaçat, tot. Ja, pues. Dic, us van tractar bé? Diu, sí, molt. Diu, vinga, va, dutxau-se, us van donar roba nova, i el que era paleta, el que era fuster, el que era un altre ofici. Dic, ho veus? Però aquí se'n parlava que hi havia guerra a Europa. Hi havia... Ja? S'escoltava la ràdio aquesta, Ràdio Pirinès, i això... Pirinaica. La Pirinaica s'escoltava. Sí, de vegades sí. Però es fa també que cada dia també tenen tipus una mica. I la falange? Què feien els de falange? No sé. Et feien pagar la xapa? Això ja no ho sé, perquè ja no. Però si te'ls trobaves, els diumenges et feien pagar la xapa. Sí, et clavaven una xapa i d'allò. I si no la volies? Llavors et feien amarrar-s'hi per casa. No pensis, sí, collons. Sí. No. Però també se'ls va acabar, això, veus. Però com anaven aquestes coses? Expliqui'm una miqueta. No sé jo com anaven, ja t'ho dic jo. Moltes vegades n'hi baixava pel poble avall perquè no els hagués de trobar. Entens? No sé de què collons venia tot això. Encara no sé de què collons ve la flange. Encara no sé de què ve. Però en tot cas, li tocaven els nassos, no? Perquè si li feien canviar el seu comportament, la seva actitud... Si feien que aconseguien que vostè no baixés al poble... Per què no em clavessin la d'allò, que no hagués de pagar? Entens? Però aquesta gent era la que manava, aleshores, no? Sí, aquests tenien, com diu, carta blanca, home. Vol dir que... El món és mal format, home.
tothom volia sí, respectar un a l'altre i anar fent tothom i, oh, què collons, partits i puteries i merdes. I se'n recorda quan en Franco va fer un referèndum l'any 46, 47? No, perquè em dic jo de polític. Diu que si no en cobres, val més que no en siguis, perquè si mai has dit la truita llavors ja estigui. I no n'he sent mai de polític, jo. I en acabat de la guerra, on anava a ballar els diumenges? No era pas ballador. No era ballador, vostè? No. No era ballador ni el cine m'agradava tampoc. Doncs què feia per entretenir-se? Sí, no. De vegades anava a voltar per fora a veure el país, ja. Sí. Perquè ja pots comptar el dimarts per anar al cine, de vegades en canvi una pel·lícula que no ha volgut res. I què? On anava a fer el cafè? Ui, llavors, un lloc. De vegades bevies un got de vi que valia 10 cèntims i estaves arreglat. I de l'Invisa em pot explicar una miqueta més què hi feia quan treballava a l'Invisa? Cony, de serrador. Serrafe, quadradillo. I el quadradillo per què el feien? Per les villes de les fàbriques d'allò, de filatura. Sí. I quants éreu fent a la serradora? Quants éreu? No, érem tres serres, tres serradors. I dos ajudants. I amb en Pepet Vidal, quin tracte hi tenia? Era d'un dels amos, ja l'hem vist, Sí. Després va ser alcalde. Sí, poder sí, sí. I quanta gent treballaven a l'Invisa? No sé quants eren, poder 50 o 60. Podríem ser. I el comitè d'empresa, i això com funcionava després? Sí, comitè d'empresa, pues que no n'hi havia pas, només hi havia un delegat i ja estava. I aquest delegat qui era? Un tal Conill, que ja és mort. I què havia de fer aquest delegat sindical? Collons, si tu li deies una cosa, havia d'anar-ho d'allò, però tampoc volia anar mai lloc. Ja no li deien pas mai res. Jo, treballant a Can Blanc, va venir unes votacions. Dic, no em voteu perquè sóc gran jo i em vull jubilar. Per collons em van votar. I es fa. Allà, si el dissabte i el diumenge al dematí no anaven a buidar villes a baix, els ovilladors, el dilluns no haurien pogut engegar les contínues. I un dia vaig dir amb dues castellanes, dic, quin preu us ho paga això? Diu, preu normal. Dic, preu normal? Dic, em penso que si ho demaneu a vosaltres us ha de pagar el 75% i si ho diu l'empresa el 100%. Dic, ja ho sabré. I un dia al dematí agafo el cotxe a les 9 i em vaig a Vic al sindicat. Allà hi havia una noia, diu, què volia? Dic, no hi ha cap advocat aquí. Diu, de qui és vostè? Dic, jo dic, soc un delegat de Massana 3. Així que va cap allà amb una porta, surt, ja pot anar allà on t'he anat jo i vaig. I allà em van parlar amb aquell advocat que era jove. Diu, sí, diu, si ho demanen ells és el 70. I si ho demanen l'empresa el 100. Dic, i diu que els les paga normal que li sembla. Dic, faci'm un paper, ja d'allò, ja els ho faré veure. Ja els ho vaig dir, mai més faré res, ja. Mai més. Vaig arribar allà, els ho vaig dir, guiteu, veieu, aquest paper no me l'he fet jo. I què és el que els vaig dir jo? Diu, sí, diu, però si no venim nosaltres, en vindran uns altres. Dic, aneu a tirar un carro, home, doncs va, aneu. Qui ha de venir si no veniu vosaltres? I del temps dels maquis, en recordo alguna cosa? Sí, no. No. Vaig sentir els soldats que eren per aquí, eren uns soldats pels maquis. Ja pots comptar allò, també. Vas dir que era una comèdia, tot allò. I el fet que ara estiguem aquí fent-li aquesta entrevista, què li sembla? I que es parlin d'aquestes coses? No ho sé, jo. Però i tot això, què traurà cap, això? Això li pregunto si li sembla que és útil que es parli d'aquestes coses i que quedin gravades. Li sembla que servirà per a algú que... No sé, perquè...
Avui el jovent no està, no està d'altres coses i d'allò no pas d'això, segur. Bueno. No? Vols dir que no?